I entre les idees que han aparegut per mantenir viu el sentiment de les festes, hi ha també la iniciativa que ha tingut el cantant, músic i compositor olotí Constant Fernández, que ha versionat Els goigs de la Mare de Déu d'Altura. La cançó conserva la lletra original, de Jaume Boloix i Canela, però la música és totalment nova. El vídeo, realitzat per Aperture Audiovisuals, es va gravar amb so en directe a l'església d'Altura d'Olot, uns dies abans de les festes. D'aquesta manera, Fernández va voler retre un homenatge a tots els olotins i olotines i un cant a la ciutat que aquest any s'ha quedat sense festa major. Si apagades són i fredes les encloses dels volcans, feu que mai s'hi trobin gredes en els cors dels catalans. Vestiu a tots l'armadura de vostres braus paladins.